1998. Avui es desplaça a Alemanya contra la islamofòbia a Hospitalet. Darrere la lletja màscara de la islamofòbia s'amaga la cara encara més lletja del feixisme. Grups nazis organitzats formen una part significativa de Pegida. Per aquest motiu, cada vegada més persones es van mobilitzar contra aquests racistes. Una provocació haver organitzat o convocat una mani feixista aquí a Hospitalet. És una provocació perquè Plataforma per Catalunya i altres organitzacions feixistes volen que l'Hospitalet sigui el que no és i no ho permetrem. Jo directe! Vosaltres, feixistes, sou els terroristes! Rain Fox 98, avui ens trobem aquí a la Rambla Just Oliveral de l'Hospitalet, on estem a la concentració o manifestació Stop Islamofòbia contra la concentració de Pegida, que podeu veure allà baix. Les forces policials han tallat la baixada de la manifestació protegint feixistes que estan encara concentrats. I, bueno, donem pas al Contrainfos i recordem sempre Units contra el Feixisme. Començarem el programa amb una notícia sobre l'aturament del desallotjament de la Llamborda, el centre social i vivenda ocupat. Aquest passat dimarts, 11 de març, es va produir l'intent de desallotjament, però gràcies al suport i la solidaritat de la gent, que van estar presents durant tot el dia, es va aturar. Llavors, era un desnonament que aplicava la Sareb i que, juntament amb el Poder Judicial, tornaran a posar una nova data. Us passem un reportatge sobre el que va succeir. I aquí estem, esperant que arribin per dir-los que ja poden començar a marxar. El dia d'avui és per això, o sigui, fer suport i lluita en el cas de que es necessiti, és evident. Per això estem aquí, nosaltres i tota la gent que ha vingut, clar. A les 9:30 del matí ja hi havia un centenar de persones concentrades davant de la Llamborda, un centre social ocupat i autogestionat del Guinardó. Davant l'ordre de desallotjament rebuda fa 10 dies, la Llamborda ha fet una crida de suport al barri i a la ciutat per aturar-lo. I aquests han respost. Des de les 8 del matí, el degoteig de gent ha estat constant. Que hi ha hagut molta solidaritat i la penya ha arribat molt d'hora al matí i ens hem llevat amb toques a la finestra, sí. Que ha estat molt guai. Doncs, bueno, nosaltres hem quedat aquí a les 8 del matí. Tothom ha portat coses per poder fer l'esmorzar. Hi havia pastissos boníssims, per cert, i moltes coses per intentar fer una mica de caliu al barri. No? Sí, perquè és obert. És un desallotjament obert, que no se sap ben bé l'hora. I no se sap ben bé per on començaran i què volen fer. De 9 del matí a 3 de la tarda. Durant 6 hores la policia podia arribar per executar el desnonament i durant 6 hores es volia mantenir la concentració, que en cap moment ha baixat de 100 persones sense comptar les que estaven dins l'edifici preparades per resistir. La Llamborda, que porta més de 2 anys arrelant al barri, també compta amb vivendes al segon pis, que són les que tenen el desallotjament pendent. L'ambient ha estat relaxat durant la primera part del matí. Ha estat sobre les 12:30 quan la gent ha començat a inquietar-se. Feia estona que s'esperava la comissió judicial, sense saber si vindria acompanyada de policia o no. Ara, pel que estic veient, hi ha bastant de moviment aquí amunt i... Sí, sap, o sigui... Sembla que portem estona esperant a la secretaria judicial i potser és perquè ve acompanyada, no sabem, però bueno, sí. Ara fregant les 120 persones, la concentració s'ha recollit al davant de la porta de l'edifici en cas de necessitar fer front a la policia. El soroll ha passat de ser el remor de les converses a ser cassolada, crits de reivindicació i fins i tot una mena de batucada improvisada des del balcó on s'havien atrinxerat les dones que viuen a la Llamborda. I si les allotgen, què? Què fem? Resistir, una altra ocupació, no? Sempre. Finalment no ha calgut resistir.
Les advocades de la Llamborda han anunciat vora la una del migdia que el desallotjament s'havia suspès. Uns minuts més tard, la concentració de suport s'ha desconvocat, però han estat molts els que s'han quedat per celebrar que la Llamborda es queda al barri. Está genial el tema de que sea, de que se haya parado, pero bueno, como todas estas cosas ya se sabe que bueno, pues lo legal no nos va a dejar en paz, ¿no? Y esta vez ha parado, posiblemente vuelvan a por más, porque pues no es una aturada definitiva, ¿no? I estem molt contentes. No sé, portem aquí bastantes hores esperant i, bueno, ara cap a casa, no? El desallotjament suspès suposa més una treva que una victòria. Treva fins que la propietat demani una nova data. Quan això passi, es convocarà una nova concentració i la Llamborda es prepararà per esperar 6 hores més. Passat dimarts, l'Assemblea Pro Complicitats amb Israel va fer realitzar una acció sorpresa allà davant el partit de l'Eurolliga que va jugar el Futbol Club Barcelona contra el Maccabi de Tel Aviv i us deixem amb la sorpresa. L'acció sorpresa de la campanya Pro Complicitats amb Israel es dirigeix cap al seu destí, passant per aquí, pel barri obrer del Tibidabo. Ara veiem què passa. Demanem l'exclusió del Maccabi de l'Eurolliga. No volem jugar amb una pilota tacada de sang. El passat estiu 2014, el poble palestí va viure un dels pitjors episodis de la seva història recent. La massacre a la Franja de Gaza va arribar a la xifra de quasi 2.200 persones assassinades i més d'11.000 ferides amb traumes físics i psicològics de per vida. Segons les dades de Nacions Unides, la majoria d'elles eren civils. Alhora, a Cisjordània, es duia a terme el segrest de més de 500 palestines i la construcció accelerada de nous assentaments a Jerusalem Est, situació que continua a hores d'ara. A més, fa unes setmanes la ONU anunciava la suspensió de l'assistència per a la reparació d'habitatges a Gaza, deixant sense les condicions necessàries a les palestines de Gaza. És per això, i davant la situació de deteriorament progressiu de les condicions de vida de les palestines, que hem decidit seguir la campanya llançada el 2005 per la societat civil palestina de boicot, desinversions i sancions contra Israel. Aquesta crida neix després de veure com l'Estat d'Israel, creat el 1948 a través de la colonització i la neteja ètnica, ha anat ocupant cada cop més terres palestines i ha sotmès la seva població a un règim de segregació racial amb total impunitat i amb la complicitat d'alguns actors de la comunitat internacional. No obstant, Israel es promociona com a ambaixador de la democràcia i de la llibertat arreu del món a través de l'intercanvi d'actes culturals, institucionals, acadèmics i esportius. Rere aquesta imatge distorsionada s'amaga la veritable política racista i sionista que sota el paraigües de poble jueu legitima les polítiques d'apartheid que pateix el poble palestí. El partit del 12 de març de 2015 entre el Barça de bàsquet i el Maccabi Tel Aviv és un acte per potenciar la bona imatge d'Israel, legitimant així l'ocupació, la colonització i l'apartheid a Palestina. Israel no és referent ni un país normal com alguns sectors intenten fer veure. El Real Madrid també rebrà el Maccabi Tel Aviv el proper 27 de març. Tal com es va fer amb la lluita no violenta contra l'apartheid sud-africà, el boicot a Israel s'utilitza en tots els fronts, econòmic, acadèmic, cultural, institucional i esportiu, per a forçar la fi del règim d'apartheid que pateix el poble palestí des de 1948. És un deure moral de tota organització i de tota persona sensible a la causa dels drets humans no restar impassible davant d'aquest genocidi. Així que utilitzem el boicot com a eina per combatre'l. Per això, com es va fer el 2011, declarem el Maccabi Tel Aviv equip no grat, ja que és còmplice de l'encobriment dels crims contra la humanitat comesos per Israel. Per tant, volem instar l'Eurolliga a demanar la no participació d'aquest equip en aquesta i en futures edicions d'aquesta competició. I ara passem un vídeo explicant els motius del per què es va convocar la vaga de totes el passat 7 i 8 de març. Endavant vídeo. Thank you.
teatre i la casa per agranar Pujat i Roda o Sonia Guevara. Man revolus out, trending on my show. Sabotatge, entratge de Prada Nou. El Garrambla, la teva mare, diadema de Sara, lipstick i Guevara, xapeta del Mao, billetera d'Obama, xupa del Raf, Black Panther se plana. Saps que és el Facebook que watch i que m'ha agregat. Naomi agita l'assemblea, sopar vega. Revolu sao, moda joven, crop floor. Corre la manifa en minifalda i tractons. Jo mango el vers cap a Pano Pala. Palestina, H&M, la revolu i escala. Mahatma consolata, renta la cara. Gala barricada, cada dia més guarda. Jo també. Jo també. I jo també. Jo també. Jo també. Jo també. Jo també. En el marc de les mobilitzacions feministes d'aquest passat 8 de març, el dissabte es va fer una manifestació nocturna al Poble Sec, on va participar una de les nostres companyes de la tele.cat. Bruixes d'arreu, prepareu les escombres perquè arriba el solstici feminista. Torna la manifestació nocturna del 7 de març. Ja fa 5 anys que dones, lesbianes i trans, feministes, ens reapropiem de la nit juntes per combatre aquest sistema cis-heteropatriarcal. Ja són 5 anys que s'ha incorporat en la consciència col·lectiva de les que creiem en la lluita feminista autònoma. Amb la manifestació nocturna del 7 de març, convertim la nit en un espai on conflueixen feministes d'arreu, on ens empoderem, on es practiquen accions, reivindicacions i on es respira solidaritat i cura. És un moment àlgid de la nostra fortalesa que després moltes de nosaltres recordem com la millor manifestació de l'any. I per tant, és un dia de lluita i també un dia de celebració que esperem impacients. Visca! Arriba la nit del 7 de març! Som vivos! Som vivos! Precàries, perifèriques, aturades, monstres, putes, radicals, mestresses de casa. Accionem la vaga de totes, lesbianes, trans, anarquistes, independentistes, raretes, queers. Som feministes de la diferència i de la igualtat, però el que tenim clar és que cap de nosaltres creiem en unes institucions que ens reprimeixen, que ens marginen, que generen desigualtats i injustícies, que ens precaritzen la vida i que ens maten. Per les últimes incriminacions d'algunes companyes com a terroristes, ens adonem del canvi de perspectiva com a subjecte polític de dona i lesbiana o trans que l'Estat està portant a terme. Això ens fa pensar que alguna cosa hem avançat perquè ens comencin a deixar de veure com a nines sense cap tipus de poder i ens dona pistes per pensar que són perilloses als seus ulls. Per això ens reafirmem en la coneixença que sabem ser i estar actives per exigir i assolir les nostres necessitats. Una vegada més, voltarem pel Poble Sec i pel Raval, desdibuixant el procés de gentrificació que han volgut establir en aquests carrers i dibuixant la bretxa que trenca la soberbia dels turistes que simbolitzen el capital. Un capital que destrossa la sostenibilitat de la vida i que necessita el racisme, el patriarcat, l'heteronormativitat i l'explotació de la terra per poder subsistir. I és per combatre aquesta realitat que desobeïm col·lectivament i prenem juntes els carrers per deixar el rastre dels nostres objectius comuns, petjades combatives que donem per enderrocar el patriarcat. Visca! Arriba la nit del 7 de març i amb aquesta alegria marxem plegades creant la nostra realitat. Fem-nos fortes! Fem-ho juntes! La nit és nostra! A vencer, a recuperar nuestras libertades robadas, no nos cansaremos.
compañeras, será un grupo de mujeres el que irá atrás de ti, de ti. ¡Nos vas a oír! ¡Nos vas a oír! ¡Nos vas a oír! Para que el patriarcado se entere, ya no tenemos miedo, juntas somos únicas. Gracias por todo y sigan, porque yo lo largo. Primer dijous de mes es concentra davant de l'ambaixada Yankee la campanya per la llibertat del pres Leonard Peltier i contra Infos xerra amb els presents. Passem vídeo. ¿Qui és Leonard Peltier? Bueno, Leonard Peltier és un nativo de Estados Unidos, o sea, uno de Dakota del Sur, y bueno, luchó con su gente en el American Indian Movement en los años 70, participó en las luchas de aquellos años, era muy fuerte, y una parte de los nativos empezaron a rebelarse para defender su tierra, sus derechos, sus tradiciones, una parte de los nativos, y bueno, y lo pagaron cara a esta lucha porque morían, lo asesinaban, y nadie pagaba por estos asesinatos de los nativos, pero aquel día del 26 de junio del 74, sí, 75, cuando murieron dos agentes del FBI, bueno, alguien tenía que pagar y bueno, el juicio para él lo organizaron, bueno, con pruebas falsas y él se quedó con dos cadenas perpetuas. Entonces son 39 años que él está en la cárcel, es inocente. Que lo que pasó aquel día fue un tiroteo impresionante, con toda probabilidad de una misma trampa que organizó el FBI, en que murieron dos de los suyos. Y bueno, fue literalmente una acción de este tipo, o sea, que murieron dos de los suyos y alguien tenía esta vez que pagar. Y Leonard Peltier está pagando, es un símbolo, es el Nelson Mandela de los nativos de América y tiene que salir de la cárcel. Bueno, estamos como los primeros jueves del mes, estamos aquí enfrente del consulado norteamericano de Estados Unidos. Hemos empezado hace más de un año, el 6 de febrero del año pasado, del 2014, y estábamos todos los jueves y bueno, manifestando para la liberación de Leonard Peltier, que había cumplido 38 años en la cárcel aquel día y ahora son más de 39 años que está en la cárcel, son más de 14.300 días y noches que este hombre está en la cárcel, ya tiene 70 años, lo cumplió el 12 de septiembre del año pasado y bueno, este hombre tiene que salir de la cárcel ya y por eso manifestamos aquí, como en otros lugares lo hacen en otra parte del mundo. Y es un apoyo, yo creo, de solidaridad importante para una historia que muchos han olvidado y muchos creen que hoy ya está libre o se ha muerto. No, Leonard Peltier está vivo, está con enfermedades, claro, porque 39 años en cárcel de máxima seguridad en Estados Unidos, uno puede imaginar cómo se puede vivir. Seguimos porque es fundamental. Estamos haciéndolo ahora solamente los primeros jueves del mes, porque hemos pensado de manifestar en otras partes de la ciudad, entonces con charlas, con charradas, con proyecciones y con iniciativas en la calle para que más gente se entere de esta historia que, bueno, en los principales medios no salen. Entonces estuvimos una vez también enfrente de Cataluña Radio para manifestar ahí el silencio de estos medios y que todavía nos escucharon aquel día, tampoco nos escucharon. I el company Enric Durant, més conegut com el Robin Hood dels bancs, està duent a terme una campanya Ocupi Banking, on amb el vídeo que veurem a continuació ens explica com es té la intenció de desenvolupar. Ja fa més de dos anys que vaig deixar plantats al Tribunal, a la Fiscalia i a la Banca, perquè volien condemnar-me sense donar oportunitat al debat sobre el sistema bancari. Des de llavors, visca la clandestinitat. Abans del judici, l'Audiència Provincial va desestimar tots i cadascun dels 23 testimonis, presentats per demostrar que la denúncia a la banca, i especialment a com es creen els diners, és un fet vital per a la nostra societat. És a dir, el que pretenia l'Audiència era silenciar totalment una reivindicació que ja ha quedat validada per tot el dany que el sistema bancari ha fet a les vides del 99% a Europa i al món. Tot i així, aquesta qüestió continua estant fora del debat públic gràcies als diferents artificis del llenguatge i enganys amb els quals es protegeixen, els que ostenten el poder impune d'expandir i contreure els diners segons els seus interessos. Sense oblidar la responsabilitat de tots els que han preferit seguir en ignorància.
Així, la nostra sobirania bancària i monetària segueix sent la gran revolució pendent. Ara, amb Ocupi Banking, volem portar aquest debat a les places. Fer que per fi sigui un problema reconegut per la importància que té i que juntes puguem abordar-ho i passar a l'acció. En els últims anys, diverses iniciatives han denunciat aquestes qüestions. Per això volem que Ocupi Banking sigui una oportunitat per enllaçar-les i fer possible que ocupi l'espai a la consciència i al debat públic que es mereixen en tota Europa. Una hora per debatre junts. Per aquesta raó, hem engegat a cofunding.net la campanya de crowdfunding Ocupi Banking Retorna en Llibertat. Amb aquest crowdfunding volem assegurar les bases econòmiques per fer possible dedicar-nos a aquesta causa en profunditat durant els propers 6 mesos i amb això donar a aquesta campanya la força que es mereix. En les properes setmanes anirem compartint ja alguns dels fruits d'aquesta dedicació i amb això algunes sorpreses. Des de l'equip presencial de Retorna en Llibertat i Ocupi Banking us demanem la vostra col·laboració, en aquesta ocasió especialment important. Sabem que no estem sols. Mai ho estarem mentre lluitem per la nostra llibertat. Ara, aquest començament de març, els zapatistes, l'Associació Zapatista d'Alliberació Nacional, van treure una sèrie de comunicats en la inauguració d'una escola i una clínica allà a la comunitat de la realitat, a Chiapas, i us passem un vídeo explicatiu. A principios del mes de marzo, los días 4, 5, 7 y 8, durante la entrega e inauguración de la nueva escuela y clínica en la comunidad chiapaneca de la realidad, el EZLN emitió 4 comunicados en los que agradecían a toda la gente que hizo posible dichas obras. Palabras de Jorge, base de apoyo del EZLN. El día de hoy, 1 de marzo de 2015, las bases de apoyo de nuestro Ejército Zapatista de Liberación Nacional de esta zona selva fronteriza, somos testigos que la Escuela Autónoma y la Casa de Salud de nuestros compañeros bases de apoyo en resistencia del pueblo de Nueva Victoria, conocido como la realidad Chiapas, México, han terminado o hemos terminado con la construcción, la cual fue destruida por órdenes de los 3 niveles de malos gobiernos, jefes paramilitares Manuel Velasco y del criminal jefe supremo de Peña Nieto, y quienes organizaron la destrucción de la Escuela Autónoma y la Casa de Salud de nuestros compañeros y compañeras, así como el cruel y cobarde asesinato de nuestro inolvidable compañero Galeano, maestro de zona de la Escuelita por la Libertad, según los y las zapatistas, el pasado 2 de mayo de 2014. En estos comunicados, los, las y loas zapatistas publicaban las cuentas de dicha reconstrucción, las cuentas claras y el pozole espeso. Una escuela y casa de salud destruidas el pasado 2 de mayo por grupos afines al gobierno, en el que además asesinaron al zapatista Galeano, maestro y base de apoyo en dicha comunidad. Acá un resumen extraído de uno de los comunicados. La construcción más cara del mundo. Subcomandante insurgente Moisés, subcomandante insurgente Galeano. Pues no cabal está la cuenta. La vida de cualquier zapatista vale más que la Casa Blanca del Peña Nieto y que todas las casas de los ricos del mundo juntas. Ni toda la paga que cuesta hacer los grandes edificios donde los poderosos se esconden para hacer sus robos y crímenes alcanza para pagar una sola gota de sangre indígena zapatista. Por eso sentimos que esta construcción es la más cara que hay en el mundo. Así claro tenemos que decir que lo que no aparece en la cuenta de la paga es la sangre del compañero Galeano, ni todos los papeles de la historia del mundo alcanzan para escribir esta cuenta. Y entonces, que así lo pongan cuando ponen en sus listas en los medios de comunicación que ponen quién el más rico, dónde el más pobre. Porque el rico tiene nombre y apellido, linaje y pedigrí, pero el pobre solo tiene geografía y calendario. Que lo pongan entonces que la construcción más cara de todo el planeta está en la realidad zapatista, Chiapas, México. Que las niñas y niños indígenas zapatistas asisten a la escuela más cara del mundo. Que los hombres, mujeres, niños, niñas, ancianas y ancianos, indígenas, zapatistas, mexicanas y mexicanos, cuando se enferman en la realidad, se van a curar a la clínica más cara de la Tierra. Pero la única forma de poner cabal la cuenta es luchar para destruir el sistema capitalista. No cambiarlo, no mejorarlo, no hacerlo más humano, menos cruel, menos matón. No, destruirlo totalmente, aniquilar todas y cada una de las cabezas de la hidra. Y aún así, faltaría, como aquí queremos, levantar algo nuevo y más mejor,
construir otro sistema, uno sin amos, sin patrones, sin mandones, sin injusticia, sin explotación, sin desprecio, sin represión, sin despojo. Uno sin violencia contra las mujeres, la niñez, lo diferente. Uno donde el trabajo tenga su paga justa. Uno donde no mande la ignorancia. Uno donde el hambre y la muerte violenta sean malos recuerdos. Uno donde nadie esté arriba a costa de otros que están abajo. Uno razonable, uno más mejor. Y entonces, y solo entonces, las zapatistas, los zapatistas, podremos decir que nuestra cuenta está cabal. I per acabar el programa ens n'anem al Tíbet, on una companya ens ha enviat unes fotos amb un, juntament amb un article que hem resumit sobre la celebració de la independència del Tíbet. La comunidad tibetana en Dharamsala, norte de India, donde se asienta el gobierno del Tíbet en el exilio tras la ocupación china, celebró el 13 de febrero el 102 aniversario de la declaración de la independencia del Tíbet por el 13º Dalai Lama en 1913. Estudiantes de la organización Free Tibet, organización internacional conocida por sus innovadoras formas de intervención para abogar por un Tíbet libre, organizaron en la escuela TCV en Mekloat Gang la conmemoración de la independencia. A pesar de la ocupación china por más de 60 años y su sistemático esfuerzo por borrar la historia, la cultura y la identidad única de los ciudadanos tibetanos, tibetanos en Tíbet, especialmente la nueva generación, están reclamando y asegurando la verdad sobre la historia de Tíbet e incrementando las peticiones por la libertad, aseguró Dorji Tseten, director de Students for Free Tibet. El Día de la Independencia del Tíbet fue celebrado en más de 30 ciudades en el mundo y en India, especialmente en Delhi, Bangalore, Pune y Dharamsala. Asimismo, más de 40 países participaron en Tibet Flag Challenge, iniciativa llevada a cabo para crear conciencia acerca de la independencia de Tíbet en el pasado y su continua y actual lucha por la libertad. Desde el centenario en 2013, Students for Free Tibet han estado trabajando en el día 13 de febrero en relación a la educación de las personas en el significado de la independencia del Tíbet en el pasado, construyendo una base sólida para un futuro Tíbet libre. Con su poderío militar, la República Popular China ocupó definitivamente Tíbet en 1959. Desde 2009 se conocen al menos 136 casos de autoinmolación. Tibetanos que en Tíbet han prendido fuego sus cuerpos en forma de protesta, reclamando por la independencia y por el retorno de su santidad el 14º Dalai Lama, quien desde 1959 vive en el exilio después del fracasado levantamiento en contra del gobierno chino. La República Popular China expresa que Tíbet nunca fue un país libre y prohíbe la bandera nacional tibetana, lo cual es uno de los símbolos más reconocidos del pasado Tíbet independiente, arrestando y sentenciando a prisión a cualquier ciudadano tibetano que posea la bandera del león blanco. Artículo escrito por Tenzin Gavpel, traducido por Pamela Oliver Pieri. Bé, doncs fins aquí el Contrainfos d'aquesta setmana. Veurem a veure què passa ara amb la finalització de la manifestació i el bloqueo este con los nazis. Igual finalitzem amb una sèrie de convocatòries, que són bastantes, per això us les apuntem. Avui s'ha llançat una campanya des de tres mitjans comunitaris, que són Telecat, Televisió, Ràdio Cardedeu i Red de Medios Comunitarios, llançant una campanya per tombar el repartiment de les zones radioelèctriques per part del govern. Fan un crowdfunding, necessiten 5.000 euros, llavors ho podeu buscar amb Democratitza les Ondes. A les 6:30 hi ha una xerrada sobre anarquisme, a la Encrucijada, noves maneres del terror i viejas formes de repressió. Serà a les 9, que hi haurà concert també, Crows, Mosca i Anarcopibes. Tot això és un acte que es fa a l'Ateneu Popular de Nou Barris en el marc de solidaritzar-se amb les encausades, les 11 anarquistes encausades per l'efecte Pandora. Perquè Nou Barris Cabrejada diu prou. També, a més. Sabte tenim dues convocatòries també. Una és pel matí, a les 10:30 del matí, a l'espai Francesca Bonemaison, al carrer Sant Pere Més Baix, número 7 de Barcelona. Bonemaison. Bonemaison. On tindrà lloc la jornada de dones, resistència i Palestina. Llavors, després, durant el dia també, hi haurà dues celebracions d'aniversari. Una a Canviar-lo, a Tarragona, entre els pobles de Querol i Pont d'Armentera. També hi haurà l'aniversari dels 6 mesos de la Clandestina, que és un projecte, un centre social autogestionat, al barri del Sagrada Família.
Diumenge també 15 de març hi haurà una bicicleta de Transocupa que anirà de Can Pasqual a Can Masdeu. Després continuarem amb la projecció del documental Mirada, Retrat sense sostre, a les 4 i mitja a Can Masdeu també, juntament amb la presentació de la campanya Nou Barris Caprajada. I diumenge també, en paral·lel, al Raval, a l'Àgora Juan Andrés, hi haurà una jornada de solidaritat amb els desapareguts del Ayotzinapa, que començarà a les 12 del migdia.